Ara hem de ser conscients, hem de ser molt conscients que vivim en una època en què la informació és vital i la manera com es dona és una font de poder indiscutible. Llavors, crec que està en mans dels periodistes i està en mans de la gent que fa televisió informar la gent, informar amb transparència, donar titulars, competir per la informació, que crec que, vaja, a parer meu almenys és el que s'hauria d'aspirar, i donar informació per què? Perquè la societat, hauríem de voler una societat prou adulta per criticar i per analitzar tota aquesta informació que s'està donant. Per una altra banda, clar, tenim un altre tipus de televisió, un model que jo crec que està molt més implantat aquí, que és el propi d'una societat no adulta que demana o requereix que li donin la informació mastegada. I és una televisió que en lloc de donar informació veraç, en lloc de donar informació transparent, dona opinió. TV3, jo m'estic donant compte que darrerament els programes d'anàlisi política donen molta més opinió que informació. I crec que això, òbviament, és criticable. Però no crec que sigui el model, d'alguna manera no crec que sigui el model de tele que volem. Però no només a TV3, sinó en general.